Bon dia. Hem hagut d'interrompre la nostra gravació per mos d'un petit accident que ha passat a una de les nostres protagonistes. Joan, mos podries dir algo si saps algo? Sí, que la Titi feia peix en net, era especialment era un peix aranya i una de les pors s'havia llevat de teà, no era ben teada i justament s'havia hagut de clavar en el dit. I ha hagut d'anar en el parc de Sant Cervera. Ara mos han comunicat que podrem passar unes imatges de l'espai de Sant Cervera en directe. Endavant, companys! Però no hi hagués pensat mai. Ai, bon Jesús! Ai, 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 ai. Quina cosa. Mira que mal n'he tingut, però com això que mai. Ah. Salut, fins l'any que ve. Voteu el nostre vídeo i no oblideu dar-li like, subscriure-te al meu canal i activar la campanita.